Ara hem de marxar cap a Sitges i directament al mar per veure imatges del que va ser la tercera Copa catalana de caiac de mar, celebrada a Sitges. Ja s'havia fet la primera i la segona a Llançà, la segona a Tarragona, i aquest circuit català de la Lliga Catalana de Caiac de Mar finalitzava a Sitges. Ho feia amb una setantena de participants, hi havia un recorregut de 7,5 quilòmetres, però dues curses, la llarga que feia dues vegades el recorregut i la curta que el feia només un. Hi havia dues opcions, depenent si el vent bufava per una banda o per l'altra. Sempre se sortia de la platja del Sallarot, allà davant del Terramar, a Sitges, i finalment, com va haver-hi molt poquet vent de terra, una mica es va acabar fent el circuit de Llevant i, com dèiem, un munt de participants. A més, malgrat ser del circuit català, hi havia 3 palistes francesos, un de valencià, un també que venia d'Eivissa, i encara que no els computaven els punts per acabar formant part de la Lliga Catalana, sí que van deixar molt bon paper. Això ho organitzava la Federació Catalana de Piragüisme juntament amb el Nutka Caiac, la seva secció esportiva, allà a Sitges, i ja diem que va haver-hi molt bona participació i al final campions, que en la categoria femenina, en la distància curta, la millor va ser Blanca Zabo, del Club Piragüisme Barcelona. Segona va ser Sara Muñoz, i en aquesta categoria tercera i quartes van ser Romina Del Mastro i Montserrat Sidera, que són representants del Nutka, que en aquest cas, com no és un club federat, participaven com a independents, però eren del Nutka. En la distància curta masculina, victòria per Pierre Vilella, que era un dels palistes francesos. De fet, els 3 primers classificats van ser francesos i el quart classificat, David Simon, també pertany al Nutka Caiac. Per tant, bona participació dels palistes locals, i també en la categoria tradicional bona participació dels palistes de l'Inuit Vilanova, amb Sebastià Mata al capdavant, però repeteixo que n'hi havia diversos d'aquesta categoria de caiac tradicional, amb diversos palistes de la comarca entre els millors. I pel que fa a la distància llarga, doncs també molt bon paper, una altra vegada destacant Pierre Vilella, el francès, del Caiac Club de Terre de Camargue, que va acabar sent el campió. Carlos Ruiz va ser segon, del Piragüisme i Triatló Llobregat, i Vicent Roura va acabar sent el tercer. Per tant, imatges de caiac de mar i sobretot la sensació que encara volen seguir organitzant més coses en un futur proper. Ara, aquest proper cap de setmana, hi ha el Campionat de Catalunya, que no té a veure amb la Lliga Catalana, però que al final hi participaran la immensa majoria dels mateixos palistes, i venim, de fet, d'uns dies, de fa un cap de setmana, 10 dies, on es va celebrar el Campionat d'Espanya de caiac de mar. Va ser a Vilajoiosa, Jordi, i va haver-hi fins a 700 participants, que són números evidents que l'esport segueix creixent en aquest sentit, i a Sitges en tenim una molt bona referència. És una prova de caiac oceànic en la que realitzem dos distàncies, la curta i la llarga, i en la que participen diferents clubs que venen d'aquí Catalunya, València, han vingut d'Eivissa, de França, i amb diferents modalitats, el que és la modalitat de surf-esquí i la de caiac tradicional. Bueno, jo és la meva primera competició. M'he apuntat ara a principi d'estiu, a principi d'any, perdona, i bueno, anant a entrenar, i la veritat és que és un deport que és superagraït. Costa molt, però bueno, és qüestió d'entrenar i et poses molt en forma. I bueno, en realitat tot ha sigut fàcil, però bueno, és cansat. No deixar de remar, per descansar estàs remant. Es vas reposant i remes i després apretes una mica i tornes a descansar, i bueno, però bé.